veus, una jutgessa de Lleida absol els pares d'una nena de la comarca de l'Alt Urgell, als quals la fiscalia els acusava d'abandonament familiar per no escolaritzar la seva filla des de l'any 2013, quan la menor havia d'iniciar la secundària. Els pares van explicar al judici que ells educaven a la seva filla amb el reforç d'un professor que hi anava 3 hores diàries durant 3 dies a la setmana. En la sentència, la jutgessa absol els acusats en considerar que no s'ha trobat als progenitors una infracció del deure d'educar els fills de tal gravetat que mereixi una amonestació penal. Nosaltres us preguntem, veieu bé que s'eduqui els fills sense escolaritzar-los? Ja podeu començar a opinar. Gràcies per la vostra atenció, per estar informats, connecteu amb La Veu de Lleida a les nostres xarxes socials. Fins aviat.